Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La portalada de Ripoll fa camí per convertir-se en patrimoni de la humanitat. La portalada de Ripoll, construïda a mitjans del segle XII, és un dels monuments més singulars de l'art romànic mundial. És per això que és la protagonista d'un simposi internacional. S'hi reuniran 70 experts nacionals i internacionals entre historiadors, teòlegs, restauradors i estudiosos de l'art, que exposaran i contrastaran les últimes investigacions històrico-artístiques d'aquest monument. La idea és posar en comú tots els coneixements que hi ha al voltant d'aquesta joia del romànic i projectar-la al món en un moment en què s'està tramitant la seva candidatura per ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Amb motiu de la celebració del simposi, davant de la portalada s'hi ha instal·lat una bastida que permet als visitants veure el monument amb més detall i observar detalls que habitualment passen desapercebuts. D'altra banda, es posen de relleu les diferències substancials en l'estat de conservació de les figures. L'objectiu principal de Ripoll, per tant, és aconseguir que la portalada es converteixi en patrimoni de la humanitat.